Ses sargantanes satisfetes per poder sortir a prendre sol sense gent emprenya per enmig. Els experts ho confirmen. La baixada d'emissions de CO2 es deu principalment a que tots els pets i ses bufes es queden ara dins casa de cadascú. Una olivera empeltada, exemple de diversitat cultural. Ses estepes parcialment en desacord amb que sa gent vagi a pixar-les. El Regne Animal celebra sa tranquil·litat que dut es confinament humà. El col·lectiu de sargantanes concretament ha fet pública sa seua alegria per poder-se assolellar, per fi, sense gent emprenyant per enmig. Segons una enquesta que se'ls ha fet, asseguren que per fi s'està controlant sa plaga d'humans que estaven patint. Fins ara, les aglomeracions de persones a platges i entorns naturals, tan pronta com començava a fer bon temps, impedien a les sargantanes prendre el sol en pau. És per això que el col·lectiu ha expressat públicament la seva satisfacció per la situació actual. Per fi poden assolellar-se sense que ningú vagi a tocar-li els nassos. Els humans, no sé quina mania tenen en intentar tocar-nos i apropar-se massa. Ha fet falta que els hi arribi una pandèmia per a que aprenguin a respectar l'espai vital, ha declarat una sargantana. Ara només esperen que gràcies a aquesta situació, tot i ser tràgica, els humans hagin après a ser un poc més civilitzats. Ses emissions de CO2 han baixat arreu del món, fet que tots atribuïem a sa reducció del trànsit i a sa aturada de sa indústria. Els experts han aclarit, però, que sa majoria d'aquestes emissions es corresponien en els pets i a ses bufes de sa ciutadania, gasos que ara també es queden a casa. Apunten, però, en aquest sentit, que sa toxicitat de ses llars ha augmentat també fins a nivells quasi nocius. Ses emissions de carboni s'han reduït arreu del món tan aviat com va començar el confinament. Tot i que saturada de la indústria i dels vehicles són dos factors importants, els experts han apuntat com a principal responsable el fet que ara tots els pets i les bufes es queden també dins casa. Fins ara, un alt percentatge de ventositats s'expulsava a l'aire lliure, caminant per un carrer buit o aprofitant que passa per de vora en altres una moto, que fa molta remor. El confinament humà, però, ha provocat també el confinament dels pets. En aquest sentit, tot i les bones dades generals del planeta, asseguren que l'atmosfera de dins casa nostra ha augmentat la seva toxicitat fins a nivells quasi nocius. És per això que es recomana obrir finestres almenys 3 vegades en el dia per afavorir la ventilació de casa i no patir una intoxicació. Una olivera eivissenca empeltada amb una altra de varietat andalusa ha començat a dir Illo i mi arma i insisteix en que vol anar a la Romeria del Rocío. Amb ella ja s'hi troba un equip de científics que, a més d'animar-la i d'estudiar-la, intenta explicar-li que aquesta celebració també s'ha suspès per la crisi sanitària. Ozu mi arma foren les primeres paraules d'aquesta olivera eivissenca però empeltada amb una varietat d'origen andalús. Aquest és el primer exemple en el món vegetal eivissenc de diversitat multicultural que es registra en segles, motiu pel qual ja s'ha desplaçat fins al lloc en qüestió un equip de científics. La seua, però, no és feina fàcil. A més d'estudiar les circumstàncies de succés, intenten animar la pobra olivera, que insisteix en anar a la Romeria del Rocío perquè no entén que també s'ha suspès degut a la crisi sanitària. I és que cada vegada que se li diu que enguany no hi haurà Rocío, ella respon «no n'hi ha» i torna a interpel·lar els científics amb un «i jo, cuixamé». Ses estepes estan fartes de que enviem a gent a pixar-les. Així de contundents han estat ses seues declaracions. Reclamen que els eivissencs suprimeixin de ses seues expressions es «ves a pixar estepes», ja que, tal i com han assegurat, elles són ses principals perjudicades. Les estepes demanen que s'aturi immediatament d'enviar a gent a pixar-les. El col·lectiu s'ha mostrat visiblement molest davant aquesta situació que, tal i com han declarat, es repeteix constantment vulnerant els nostres drets bàsics. En un comunicat es queixen de que l'expressió eivissenca perjudica considerablement aquest arbust, que es veu obligat a suportar una alarmant quantitat de residents amb intenció de pixar-hi. Aquesta no ha estat, però, la seva primera reivindicació d'aquesta naturalesa.
Tan prompte com va començar la crisi sanitària del Covid-19, les estepes ja van denunciar que un alt percentatge de la població les utilitzava com a substitut del paper higiènic, sense haver donat elles el seu consentiment. I d'on això ho tindríem tot, tornarem la setmana que ve amb més notícies que no són certes, però que s'han de conèixer per ser una persona de bé. Bona nit i vagi bé! El olivo en la costera derecho no puede crecer. Derecho no puede crecer, derecho no puede crecer. Ni una mitad es verdadera y cuando me da el interés. Ni una mitad es verdadera y cuando me da el interés.